Bon dia, benvinguts en un nou episodi d'aquest Uabecedari. Jo sóc la Cèlia Mayoral i, per si encara no em coneixeu, sóc la que fa els vídeos d'aquesta segona temporada. Cada vídeo va sobre una lletra i cada lletra fa referència a un concepte universitari. Avui toca la B de boscos. Som-hi! Per mi, el que diferencia la UAB de les altres universitats és precisament això que tinc aquí darrere, el bosc. I és que una persona urbanita com jo, quan sortim de la ciutat i veiem una mica de bosc, de jaspeta, ja, i és com que desconnectem una mica. I per mi això és un punt molt positiu de la Universitat Autònoma de Barcelona. Literalment, pel bosc de l'Autònoma et pots trobar gent fent absolutament de tot. Hi ha qui aprofita per fer esport a la natura al mig de la universitat, hi ha qui llegeix llibres, qui queda amb els amics per fer un beure, qui estudia, qui plora, qui riu, de tot. Vinga, va, us vaig a fer una pregunta, aviam qui l'endevina. Imagineu-vos que dos camps de futbol mesuren més o menys una hectàrea. Quantes hectàrees de bosc creieu que té l'Autònoma? Opció A, 100 hectàrees. Opció B, 170 hectàrees. Opció C, 260 hectàrees. Doncs l'opció correcta era la C, 260 hectàrees, més o menys el que vindrien a ser 150 camps de futbol, una passada. Aproximadament el 60% del campus correspon a bosc, matolls i camps de conreu, entre d'altres, i majoritàriament estan situats a la part oest del campus. Com heu anat veient, hi ha un mosaic una mica heterogeni, però l'espècie que hi predomina és el pi blanc. Abans d'acabar aquest episodi, m'agradaria demanar-vos silenci. Escolteu quin és l'ambient. I des del meu lloc preferit de tota la universitat, que són uns bancs que hi ha al costat de l'hemeroteca, m'agradaria acomiadar-me de totes vosaltres i esperar que us hagi agradat molt aquesta segona temporada. Per mi ha estat tot un plaer fer-la. Ens veiem ben aviat. Adeu!